Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo estic addicta a les compres, no és cap novetat, crec que fa molt que sóc addicta a les compres, el que passa que vaig tenint com brots, vaig tenint com moments com més exagerats i moments que no tant. I ara estic passant un moment bastant exagerat que estic intentant saciar sense comprar més, perquè clar, seria un error molt gros, no es pot fer això, si ets addicta a una cosa no pots saciar-ho donant al teu cos allò que vol, no es pot. Llavors jo estic intentant concentrar-me i no comprar tant com voldria. Bueno, no sé si ho aconseguiré. Jo estaria tot el rato només a webs comprant, saps? Bueno, és igual. És que jo crec que la sensació aquesta de comprar, o sigui, la serotonina que et genera fer clic, comprar, l'espera que t'arribi, quan t'arriba el paquet o quan el vas a buscar, obrir-lo, estrenar una peça de roba. Bueno, aquesta sensació està al meu top 3 sensacions preferides juntament amb les cites. L'altre dia van sortir aquestes fotos que es veu que eren amb exclusiva amb RAC 105, per cert, que això em sembla una cosa fortíssima, en plan, un giro de guió que no m'esperava que RAC 105 tingués de cop i volta l'exclusiva d'unes fotos així, que són bàsicament fotos del Rauw Alejandro i la Rosalía per la nit barcelonina, no? Per la zona de l'Apolo. Jo no sé si van anar a l'Apolo o no, imagino que no, que devien anar a algun lloc més VIP, però en qualsevol cas m'encanta que sigui com pel paral·lel, perquè al final pues, és la nostra zona com més festiva aquí a Barcelona, o que a mi m'agrada més sortir, i per tant em sento com super a prop de la Rosalia. Aquestes fotos a mi em van emocionar profundament perquè crec que transmeten exactament un tipus d'energia molt concreta que a mi em fa molt feliç. Un tipus d'energia que em fa arribar a mi a casa i dir: «Ah, oh, sóc jove, visc a la millor ciutat del món, està tot per fer, tot és possible», no hi ha millor sensació que aquesta, no? I això és una mica la sensació que em generen les cites. De fet, jo estic molt a favor de les cites molt boges on de cop i volta, per exemple, pots acabar fent un Apolo, com en aquestes fotos, no? I acaba així, com demacrat, sortint, aquesta passió que es nota com un punt continguda, no? Però que ja es veu que és com que s'estimen, aquests somriures, aquest agradar-se tan profund, no? És una cosa fantàstica, és una cosa que m'encanta. I en aquestes fotos es veu molt bé. Llavors, últimament he estat pensant amb les cites, també perquè l'altre dia vaig veure una pel·lícula que em va recomanar el meu nòvio, que es diu, i no la vull dir malament, es diu Before Sunrise, Before Sunrise, que és una pel·li que em va semblar xulíssima, em va encantar, perquè és una cita, és una pel·lícula que és només una cita. Bueno, és que no em pot agradar més. Es veu, a més, que és una trilogia. Jo només he vist la primera, però com que hi ha segona part i tercera part, que això encara em pot obsessionar més, perquè a mi res m'agrada més que una trilogia. Això sóc jo prenent-me una aigüeta des de la tassa de disculpa, estoy madurando, disculpen les molèsties, del primer espectacle del meu amic Guillem Estadella. Ara està fent el segon, a Quim Pollastre, aquí tenia teatres. Aneu-hi, cada divendres a les 10 mitja. Fins aquí el moment d'espai. Jo estic molt a favor de les cites. I jo, per exemple, veig una sèrie com Cites, que ja en parlarem perquè el propi nom indica que n'hem de parlar, i m'agrada molt perquè m'encanten pues, totes les cites de totes les maneres i jo només la idea de fer una birra ja m'emociona, ja se'm posen els pèls de punta. Però és veritat que si estic a favor extremadament d'algo és de les cites un punt extremes, un punt dutes al límit, saps? Allò que dius, uf, potser estàs donant massa, potser tant no calia, com una mica aventura, no? De que te'n tornes a casa i després tens una gran anècdota per explicar. És una mica el que passa en aquesta pel·lícula. Són bàsicament un noi i una noia que es coneixen en un tren d'aquests d'Interrail. Ella se'n va a París i ell baixa a Viena. Llavors, quan arriba a la parada de Viena, ells han estat xerrant al tren, no? I ell li diu amb ella, en plan, mira, jo et vull seguir coneixent, què et sembla si ajornes una mica el teu viatge a París i baixes aquí amb mi a Viena i passem tot el dia junts abans de que ell, que en realitat és americà, agafi des de Viena un avió que el tornarà a Amèrica, no? I ella, que està boja com una absoluta cabra, que és exactament el que jo faria, que és dir-li: «Per què no? T'acabo de conèixer en un tren, hem estat una hora parlant, només, i m'ha semblat que hem connectat prou com per baixar en aquesta puta parada a Viena i anar-nos a morrejar per les cantonades. Come on!», el meu tipus de plan. Et diré també que aquesta pel·lícula té un defecte per mi, que és que hi ha massa intensitat. O sigui, tenen unes converses, hi ha com un punt de pedanteria a les converses que tenen, no? Com parlant de la mort, parlant de la vida, parlant de feminisme, que és com, bueno, relaxem-nos. Jo només vull una cita de dos tios passant-nos bé, passant-s'ho bé. Jo només vull l'energia de les fotos de Rauw Alejandro i Rosalía. No necessito res més. Tota aquesta xapa sobre la mort me la poses a una altra pel·li, tio, però jo no vull estar-me passant 26 minuts de reflexió sobre l'enamorament. Come on, move on. I tampoc, i sobretot, si no m'has de dir res de nou, si m'has de donar una idea superclau i superimportant, doncs pues mira, fes-ho, però és que rei, no m'estàs dient cap novetat. Bé, a part d'això, el concepte de la pel·li m'encanta, no? Perquè llavors ells baixen a Viena i es passen tot el dia a Viena. No faré més spoilers. Bàsicament passa el que passa sempre amb un desconegut. És que les cites amb els desconeguts tenen una cosa superespecial.
com és l'ésser humà, no? O sigui, jo veia aquella pel·lícula i pensava, com és l'ésser humà que dues persones que no es coneixen de res i és impossible que s'estimin, sembla que s'estimin, o sigui, hi ha un punt d'estima real, ja no és només agradar-se, hi ha un punt d'estima real de cada cop i volta t'estàs estimant aquella persona que no coneixes de res, que jo penso que això és superbonic i és una cosa superespecial de l'ésser humà com un... com algo que em fa estar molt esperançada amb tot, com aquesta màgia, saps? De cada cop pots connectar tant amb algú. Ai, és que m'encantaria explicar cites meves, nois, perquè jo he tingut primeres cites increïbles i t'he de dir que moltes vegades també és gràcies a mi perquè jo m'agrada, com ja us ho dic, forçar una mica el límit. Jo si pogués me n'aniria a Viena també a fer un dia una cita amb algú que no conec, llavors jo sempre intento apretar-ho tot una mica i he fet cites bastant xules i he fet coses bastant boges. La veritat. Mira, us explicaré una, us explicaré com una anècdota. Bàsicament jo anava molt a un bar i m'agradava molt el cambrer. Llavors teníem com alguna mica en comú, tal, però no parlàvem, vull dir, el màxim que havíem parlat era una birra, sisplau. I ell me la portava i ja està, però a mi m'agradava molt aquest noi. Llavors jo vaig fer una cosa que fa tothom quan t'agrada algú, que és anar bastant en aquell bar a veure si me'l trobava i a veure com tantejant el terreny, convencent els meus amics per anar cada dia en aquell puto bar, fins que un dia jo estava amb uns altres amics i estava explicant això, en plan, mira, ens agradem, o sigui, com a mi m'agrada molt aquest noi, crec que jo també li faig com gracieta, no?, perquè com que teníem amics en comú, ho havíem com comentat, i sí que hi havia, com jo sabia que per part seva hi havia com una mica de feedback, tal, no sé què, llavors la persona amb qui jo estava absolutament boja com a cosa bona, va dir... fes el favor d'enviar-li ara mateix una nota per Globo. Algo que jo no sabia ni que es podia fer, per altra banda. I llavors vam agafar i vaig escriure una nota per Globo, que no em facis dir què posava, però era algo així, en plan, avui no vindré al bar, perquè clar, és que he portat la nit tota la puta setmana, avui no, hola, soc tal, avui no vindré al bar, però estaré aquí i aquest és el meu telèfon. I li vaig enviar al bar on treballava. Aquestes són els tipus d'anècdotes que has de forçar. Aquesta és la típica història que podria haver-se acabat en si em fa molta gràcia aquest cambrer i ja està. Força-ho una mica, posa-ho una mica més enllà. I és quan passen aquest tipus d'anècdotes precioses, xulíssimes, que fan que tinguis moltes ganes d'estar viu. Llavors, bueno, vaig enviar-li aquesta puta nota com una puta psicòpata desquiciada. Crec que ara tinc una mica de fama en aquest bar per culpa d'haver fet aquest gest, perquè clar, va arribar de sobte en aquell bar un desrepartidor de Globo amb una nota de part d'una boja. Però bueno, la història va sortir bé, vull dir, vam estar una estona junts i ens vam caure molt bé i tot, per tant, us animo a fer aquestes putes coses, és que és el millor que pots fer. He de dir, però, que la persona que jo conec que millor cites fa és el meu nòvio, i de fet jo crec que em vaig enamorar d'ell perquè és que el meu nòvio va forçar, veus? Va portar-ho tot molt a l'extrem, en plan, ell em forçava molt a tenir cites com molt especials, tot i que jo estava com en una, a la meva era... zero en aquella línia, no? En plan, jo no volia com... estava realment en aquell moment insuportable de la solteria on decideixes que no et vols enamorar, que tal, que qual, que no sé quantos. Però ell va apretar tantíssim i em va fer tantes cites guais que és que era impossible que no passés l'enamorament, era impossible, saps? I de les cites hi ha alguna molt especial també per a mi en el ritual, o sigui, només el fet d'estar a casa teva preparant-te amb els nervis a la panxa, la dutxa, posar-te colònia, o sigui, és que això ja se'm posa la vella gallina, o sigui, m'agafen nervis a la panxa. I les primeres cites, òbviament, tenen alguna cosa molt especial perquè hi ha els nervis, hi ha la novetat, tal, no sé què, però després, ara jo, que és com que estic portant ja molt de temps amb el meu nòvio, bueno, molt de temps, jo mai havia estat tant de temps amb una persona, per tant, estic com entrant en aquest món de ja tens una cita amb una persona que coneixes perfectament i també pot seguir havent imatge, que jo em pensava que era algo que es gastava, no? I a mi m'encanten les cites amb el meu nòvio, encara que ja portem 2 anys i que, òbviament, aquesta màgia de la novetat i del principi ja no hi és, però hi ha un altre tipus de màgia també molt especial. Per tant, si teniu nòvios, us animo a que seguiu fent cites infinits. S'han de forçar aquestes coses, però s'han de tenir cites. És impossible no parlar de Sex and the City si parlem de cites, perquè hi ha 550.000 cites, però jo crec que dels meus moments preferits és, ja és gairebé el final de la sèrie, a les últimes temporades o a l'última temporada, que la Carrie està amb aquell pintor rus que es diu Alexander Petrovsky. I llavors aquest tio és com super romàntic i li prepara com unes cites super sofisticades, en plan, anem a l'òpera, vestits com de 21 botons, i com et llegeixo cartes d'amor i poemes, i la Carrie està en plan, jo em vull prendre una hamburguesa al McDonald's, i llavors van a l'òpera, està ella vestida super arreglada, tal, no sé què, i quan arriba allà s'agòbia moltíssim, en plan, li sobrepassa la situació, la cita li sembla com super exagerada, i és com, mira, millor anem a menjar-nos unes patates fregides aquí al McDonald's del costat. I llavors agafen i se'n van a menjar unes patates fregides al McDonald's. Jo crec que hi ha algú en aquesta mena de plans, un punt sòrdid, també molt guai i com explotant el món de les cites, saps? Com la cosa aquesta de passar tota una nit junts amb un noi que t'agrades i de cop i volta anar a esmorzar un puto croissant a un 365?
Aquí hi ha material. Després hi ha aquella pel·lícula que a mi també em va agradar molt aquest any passat, que és The Worst Person in the World. Bàsicament, hi ha una noia que té nòvio, vale? I va a una festa on no coneix a ningú i coneix un noiet i és com que s'agraden. Però clar, tenen nòvio, llavors fan un joc que és que a mi no em pot semblar més guai. És una mica turbio, eh? I jo entenc que pugui haver-hi gent que no estigui a favor, però a nivell storytelling no em pot agradar més. Que és que de cop i volta és com que evidentment s'agraden, ho fan explícit, perquè és que és una puta evidència, que això és una altra cosa que jo... O sigui, hi ha una part de misteri en quan t'estàs començant a agradar amb algú, que crec que és guai que no es trenqui, no? Encara que els dos sapigueu que us esteu agradant, però també hi ha algo com molt sexy en el fet de dir ens estem agradant i ja està bé, saps? I ho podem dir en veu alta. I a mi quan algú m'ho diu en veu alta, també, ah, saps? O sigui, com l'emoció aquesta, és que és interessant. Bueno, en qualsevol cas, és com que s'agraden, s'ho fan explícit i llavors és com els dos tenen parella, no volen posar els cornes a la seva parella i juguen a una cosa que per mi és posar els cornes també, que és com a tot el que poden fer sense posar-se els cornes, no? O sigui, sense posar els cornes a les seves parelles. Llavors passen com una nit super màgica i super especial. Let's go, Pada. Okay. Hva heter du for noe? Julia. Jeg heter Eivind. Eivind. Ikke si det. Hvorfor ikke det? For da bare finner jeg deg på Facebook og så. Ja, ja, ja. Det er lurt. Ok. Ok. Ha det. Ha det. Vi var ikke utro, da. Vi var ikke det. Vi var ikke det. Nei. Ha det. Ha det. Clar, què passa aquí? Que no només hi ha el factor novetat entre ells, que això ja us ho dic, a qualsevol noi que us agradi un 3 només pel factor novetat puja 5 punts, això és així, per tant s'ha d'anar molt de compte, i aquí no només hi ha el factor novetat, sinó que hi ha també el factor risqui, que el factor risqui també sempre suma punts, el factor de dir, ah, una aventura fora de la meva situació habitual, saps, fora de la meva zona de confort, no us deixeu enganyar per aquestes coses, nois i noies, sobretot. I després a Cites, que fa molt de temps que no la veig, però a mi em funcionen molt totes les històries d'amor de follamigos que comencen sent follamigos i després decideixen, poc a poc se n'adonen que s'estan enamorant i comencen a introduir les cites, perquè clar, al principi només queden per follar, però llavors han de començar a introduir les cites perquè en realitat també volen com quedar i conèixer i xerrar. Bueno, aquestes són el meu tipus d'història. Potser perquè és el meu tipus de pràctica més usual, però sí, són les històries que més m'agraden. I hi ha una història a Cites, que és bastant aquesta, com d'una noia que està molt creuada, que realment és com no em vull tornar a enamorar mai més. És que com em funcionen a mi aquests patrons? Totes aquestes pel·lis d'Amigo con derecho a roce, tot això, m'encanten. Això, no em vull tornar a comprometre tal no sé què, i de cop i volta s'acaben enamorant, tot i que tenen segueixen les lleis aquestes dels follamigos, no? De no parlar-se a partir de no sé quina hora, no fer no sé quines coses junts. I acaben com saltant tot. Són nòvios? No, només follen, però sense compromís. Sara, què vols? Doncs vull parlar amb tu. No, ja t'he dit tot el que t'havia de dir. Sí, ja ho sé, Marcel, però és que jo no t'he dit tot el que t'havia de dir. Ah, que romàntic. A mi m'agraden molt, sobretot, les cites d'anar a sopar, són com les meves preferides, no? Sopar, dormir i esmorzar, això és el meu combo perfecte. Però és veritat que potser, sobretot si és una primera cita, jo no m'arriscaria, o sigui, no quedis directament per sopar, queda com a les 6, 7 de la tarda per fer una copeta i llavors el bo d'aquesta hora és que si veus que això no funciona a les 9 estàs a casa teva sopant, ho pots ja anar matant, i si no, ho pots allargar fins l'endemà a l'hora d'esmorzar. Si ja no és una primera cita i ja és que és el teu nòvio o el que sigui, a mi m'encanta anar a sopar en un lloc que faci il·lusió, posar-nos els dos guapos, anar fins allà, anar a fer una copa abans i després, llavors ja passar la nit junts, despertar-se, esmorzar, llevar-se tard, molt a favor d'aquest tipus de cites, i després també això, a favor de les cites una mica loques, nois i noies, ens hem d'arriscar. Ens hem d'arriscar. Que vagi molt bé. Digueu-me quines són les vostres cites preferides de ficció i el vostre prototip de cita ideal. Ens veiem durant aquesta setmana, com sempre. Que vagi molt bé. Una abraçada molt gran.